sabía, lo sabía. Això sí que és societat. I sé el torn tu. Què et sembla el nivell de societat? Ah. Bueno, sí, eh? Thank you.
Thank you.
Thank you.
No, a aquest sí que té espantada, perquè sí que veus que no valia la pena, s'ha estirat en el segon sol, perquè ja se'n daria tot per fer. Aquest m'ha posat molt i ara em putejaria que t'acabes. Ah, que s'estan gravant. La pobrecilla està con el brazo ahí. Parentosa. Paso, vale. Molt bé, molt bé. M'has tingut contra això.